Barcelona, finals dels anys 60. Eugeni Jofre, un jove joier, coneix a la Conxita en un autobús de línia. L'atracció és instantània i tots dos comencen la història d'amor de les seves vides. L'Eugeni aprèn a tocar la guitarra per acompanyar la Conxita. Haurà de lluitar contra la por escènica. Quan la Conxita s'ha d'absentar de Barcelona, convenç l'Eugeni perquè faci les actuacions tot sol. Quan torna, Eugeni ha esdevingut un fenomen de l'humor underground de la ciutat. A poc, entre tots dos aniran construint el personatge. Les ulleres, la camisa negra, el tamboret, les cigarretes i el got de tub, que es convertirà en un èxit inesperat en una Espanya deprimida que busca, desesperadament, riure amb aquest còmic, que comença tots els seus acudits amb «Saben aquell?». Els premis no s'han fet esperar, amb reconeixements com els Premis Gaudí, Goya i Feroz a David Verdaguer per millor actor protagonista, Premi Gaudí a Carolina Juste per millor actriu protagonista, Premis Gaudí a millor direcció de producció, millor direcció artística, millor so, millor maquillatge i perruqueria i millor vestuari. Saben aquell ha irromput en l'escena cinematogràfica, dirigida per l'aclamat cineasta espanyol David Trueba. Aquesta pel·lícula ha captivat tant a la crítica com al públic amb el seu encant nostàlgic. En el panorama del cinema espanyol, David Trueba és un nom que ressona. Amb obres prèvies com La Sagrada Família i Soldados de Salamina, Trueba ha establert una marca personal molt versàtil. El biòpic de l'humorista mostra el procés de construcció del personatge, com neixen alguns dels seus acudits més recordats, com el del mussol, però també el principi de la fi, ensenyant subtilment les claus del que serà la seva vida després. Respecte a la pel·lícula m'esperava una cosa completament diferent, una pel·lícula més en un to més alegre, però he descobert que era un personatge molt turmentat i molt influenciat també per la seva parella, cosa que m'ha agradat molt ja que s'ha visualitzat el seu paper. Un dels aspectes més elogiats de Saben aquell per la crítica és la seva habilitat per capturar l'essència de l'època. Des de la selecció musical fins als detalls de la moda i la cultura pop, la pel·lícula recrea l'esperit dels anys 80. Un repartiment superlatiu i una estructura circular en una història que sembla més somiada que viscuda, impregnada d'un pòsit de melancolia, diu Blai Morell a Fotogrames. Després de la projecció, als passadissos del cinema Renoir Florida Blanca, situat al cor de Barcelona, alguns intentaven recordar els mítics acudits. L'acudit que avui seria políticament incorrecte, el Saben aquell que dice, era un pare que veu una noia pel carrer i li diu «Vaya culo!» i el fill li diu al pare «Papá, ¿qué has dicho?» «Nada, hijo, vaya búho». «Papá, ¿y qué es un búho?» «Un ave de rapiña, pico curvado», hasta que al final dice «He dicho culo, hijo, he dicho culo». El seu gran èxit va ser gràcies als casets. Tothom tenia al cotxe casets de l'Eugenio. Era la banda sonora del moment. Per a molts, la pel·lícula no només era un viatge al passat, sinó una oportunitat per reconnectar amb els anys de joventut. La rotonda.